Hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per assistir a aquesta presentació de la peça del mes de desembre. Tinc l'honor de presentar el company Isaac Candelario. Parlaré una miqueta primer de la peça en qüestió que presentem avui. És un quadre que és Pastora dormida, de Darius Vilàs i Fernández. És un artista, que ara ens explicarà l'Isaac, que té una mica de relació amb la vila de Sitges, ja ens ho explicarà ell. En Isaac és llicenciat en Història de l'Art per la Universitat de Girona, on va fer també el màster de Gestió del Patrimoni Cultural i Museologia. Actualment és el director d'Espais Volar de la Fundació Vilacases de Barcelona, des d'on es coordinen les exposicions temporals de la institució. Des de l'any 24 forma part de la Comissió d'Exposicions Temporals del Museu del Canti d'Argentona i paral·lelament desenvolupa projectes com a comissari independent. Ha estat responsable també de diverses exposicions per a institucions públiques com el Centre de Cultura Contemporània de Salt, el Museu Arxiu de Sant Andreu de Llavaneres, el Museu Monjo de Vilassar de Mar, així com els ajuntaments de Canet de Mar i Calella. L'any 2024 va ser nomenat comissari de l'any Oliver, en commemoració del centenari del naixement de l'artista Francesc Oliver a la seva ciutat natal, Calella, comissariant una gran retrospectiva d'aquest artista i organitzant diferents conferències vinculades a la seva figura. És membre del jurat del concurs de pintura ràpida de Calella i ha col·laborat en moltíssimes publicacions, ha escrit articles d'investigació i recerca centrats en el patrimoni arquitectònic i artístic. Et dono la paraula, Isaac, quan vulguis. Gràcies. Bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies per venir. És un plaer poder participar en aquest projecte de la peça del mes. Em fa especialment il·lusió poder presentar aquesta obra d'en Darius Vilàs, ja que poca gent el coneix realment. És un d'aquests artistes que va quedar una mica en l'oblit per la crítica de la història d'art del segle passat, però avui el que tractarem una mica és de donar-li un cert protagonisme i d'explicar, a part de la peça del mes, aprofitar per explicar una mica la seva trajectòria artística. Per tant, moltíssimes gràcies als museus de Sitges per donar-me aquesta oportunitat. Per començar, evidentment, hem de parlar de la biografia. Aquí tenim també un petit hàndicap perquè de la poca bibliografia que existeix d'en Darius Vilàs, d'aquest artista, molts crítics i molta biografia de l'artista apareix com de naixement 1879-1880. En realitat he trobat la partida de naixement, la inscripció a l'Arxiu Contemporani de Barcelona, i en realitat va néixer el 1878. Per tant, ja comencem malament amb aquest artista perquè no el situem ni al 80 ni al 79, sinó que va néixer un 15 de juny del 1878 a les 10 del matí. Aquí els hi poso una imatge de les poques imatges que hi ha del pintor, d'en Darius Vilàs, i la partida d'inscripció municipal. Aquí també els hi mostro, els hi presento aquest artista, en Darius Vilàs. Ell era fill de Joan Vilàs i Colomer, que era un gravador provinent de Tortosa, i de Josefa Fernández i Fons. Era el més gran de 6 germans, tots ells van néixer a Barcelona, i el germà petit, en Joan Vilàs i Fernández, també va ser un artista de renom. El que passa que va patir una mort sobtada quan era molt jovenet, l'any 1920, quan anava a estudiar la porcellana xinesa. Va morir a alta mar per un accident, doncs van morir tota la tripulació i per tant la seva vida artística va quedar estroncada de molt jove. Ell es dedicava més a la ceràmica, en resten algunes peces ceràmiques i pintura, però al morir jove la seva carrera va quedar troncada. D'en Vilàs tenim també un problema a l'hora de documentar-lo, i és que amb la seva germana Trinitat no es va casar mai amb Vilàs ni va tenir descendència perquè van tenir el bosc de castedat. Per tant, ell i la seva germana des de joves van optar per aquest vot, i per tant això també fa una mica difícil la recerca bibliogràfica
d'en Vilàs perquè no sabem ben bé quan va morir a l'any 50 on va anar tota la seva obra i tot el seu arxiu. Per tant, ara mateix és una mica complicadet poder documentar-lo per aquest factor. De jove, Vilàs va entrar a l'escola de la Llotja, com altres artistes de la seva generació. Els seus professors van ser Joan Pascó i Josep Garnelo. Sobretot en Pascó va tenir una forta influència en Vilàs en les primeres obres com a publicista, que ara en veurem unes quantes, i en Rafael Benet, que va conèixer en Vilàs, deia que en Pascó va heretar aquella antimònia entre naturalisme i estilització, que fou potser la característica pasconiana més evident. Per tant, veurem que aquest artista també li va quedar petja, sobretot a la primera etapa, l'etapa de joventut d'en Darius Vilàs. Els hi poso aquesta imatge perquè potser l'han vist en algun moment en algunes publicacions, és bastant famosa, és un retrat evidentment del senyor Antoni Gaudí, sortint de l'Església per Corpus. Doncs aquí tenim el senyor Vilàs, amagadet, si es fixen, el tenim just aquí. Perdó, és aquest senyor que baixa les escales amb el ciri, aquí l'he fet una ampliació, per tant també és un dels únics retrats que tenim d'aquest artista. Aquest és una fotografia de l'any 24 de la processó del Corpus amb els membres del Cercle Artístic de Sant Lluc, que més endavant en parlarem, que des de jove també en Vilàs va entrar en aquest cercle artístic de Sant Lluc. Pel que fa a les primeres obres, molt ràpidament, les obres més de joventut són de caire de publicitat. Aquestes, per exemple, són del diari Mercurio entre 1901 i 1902, on es veu també aquesta influència pasconiana, amb aquest decorativisme, i són unes obres, evidentment, que s'emmarquen dintre del modernisme, tot i que a Vilàs veurem que tot el seu corpus artístic serà en època del noucentisme, però sí que les primeres passes, primers anys del segle XX, doncs, evidentment, són estils modernistes. Veiem aquestes també de Tintorer i Oller, que era una fàbrica de caixes metàl·liques, que em consta que també va fer algun petit disseny per a aquesta empresa, per a alguna d'aquestes capses metàl·liques, postals, etc. També va tenir un pes important, segurament de la mà de Pascó, d'algunes publicacions, i es va dedicar a il·lustrar portades i interiors d'unes publicacions. Aquesta és una de les més boniques, és de l'any 1910, per tant també una obra molt primerenca d'en Vilàs, de la publicació Aristocràtiques, de Carles de Fortuny, que potser el coneixeran també com el baró d'Esponellà, que provenia de la baronia d'Esponellà, eren molt amics amb en Vilàs, i en el 1910, amb l'edició d'aquesta publicació, li van encarregar a en Vilàs tant la portada com els dibuixos interiors. Per tant, com poden veure, també segueix aquest modernisme de l'època. Amb la família del baró d'Esponellà tindran molta relació i es conserva a l'Arxiu Nacional de Catalunya unes felicitacions molt boniques, també de primera època d'en Vilàs, on és molt curiós perquè aquí signa Darí Vilàs, no és Darius ni Darío, com el coneixerem més tard, sinó que aquí encara és Darí Vilàs, i és curiós aquest canvi de nom que posteriorment farà, i són uns aiguaforts molt bonics, amb aquest classicisme també, amb aquest cert modernisme, però són unes peces molt boniques i també marquen aquesta relació que tenia amb el baró d'Esponellà, també li editarà Ex Libris, etc. Un altre llibre que farà serà l'any 1913, que és l'obra de Maria Teresa de la col·lecció Biblioteca de l'Hogar, que són aquestes publicacions que es feien per les noies, de com s'havien de comportar i totes aquestes característiques que s'havia de tenir davant de la gent, i en Vilàs va il·lustrar la portada per una d'aquestes novel·les. Si avancem una miqueta amb el temps i ens traslladem al 1919-1920, ja veiem que l'estil canvia per complet, i aquí ja veiem el noucentisme en estat pur. Per tant, veiem també aquestes dues publicacions molt boniques, la de Marià Manent de la Branca, que a mi personalment m'agrada molt, amb aquests dos personatges contundents, vestits ja amb aquestes túniques, aquests ropatges, que això serà ja un leitmotiv en la visió d'en Darius Vilàs, i d'aquí un moment ho veurem, o les jovençanes d'en Narcís Masó i Valentí, que també és una portada una mica més discreta, però que també s'intueixen aquesta iconografia ja més noucentista. Evidentment, a la revista de Cidallà no podia faltar, i un número, concretament el del 1918, en Darius Vilàs va fer la portada. Per tant, aquí ja veiem també com el noucentisme ja comença a entrar en força i aquest modernisme primerenc desapareix per treballar ja amb aquesta iconografia típica d'en Vilàs. És molt curiós perquè trobant i buscant informació he trobat aquest
aquestes dues accions que m'han fet molta gràcia. Són accions del Maresme, de Caldes d'Estrac, de la meva terra, del Maresme, i són unes accions que es van fer per Playas de Catalunya i per la cooperativa de consumo La Caldetense. I és molt curiós perquè no tenia constància que aquest senyor també es dediqués a fer aquest tipus de documentació, i com poden veure també són molt boniques, amb aquest mediterranisme, no?, típic del noucentisme, i aquí fins i tot és curiós com es pot veure la Torre dels Encantats, no?, que és una torre que forma part de l'Skyline de Caldes d'Estrac, que és una torre de defensa. Per tant, es situen les escenes a la costa de Caldes d'Estrac, no?, del Maresme. Per tant, com a anècdota, em va fer molta gràcia trobar-les. Publicitats també de primera època, com aquesta del Correo Catalán, i fins i tot també va fer treballs de cartellisme, que això també és molt interessant. Per exemple, aquesta de la Romeria de Montserrat de l'any 1912, també va fer en Darius Vilàs. També va fer aquest disseny per un àlbum fotogràfic de la Sagrada Família de primera època, del 1916, que va agradar tant aquesta portada que l'any 1924 la van fer servir per el calendari Josefino, que era un calendari que es feia cada any, i per tant devia agradar moltíssim aquest disseny, i el 24 el van rescatar i el van tornar a utilitzar per al calendari. Més cosetes també de publicitat són aquest cartell publicitari també del 1914 per l'empresa d'editors d'Herederos de la Viuda Pla. És molt curiós perquè aquí en Vilàs el que fa és una relació entre aquest goticisme, no?, aquesta imatge medieval contraposada amb la Sagrada Família, que era el moment de la modernitat, no? Per tant, és molt curiós com crea aquests dos mons, aquesta donzella medieval, no?, que està mirant aquest emblema de modernitat que és la Sagrada Família, no? Per tant, és molt curiós el joc que fa. I el cartell de la Mercè, de la Mare de Déu de la Mercè de les festes del 1917, també les va fer, va ser un encàrrec que li van fer en Darius Vilàs, també aquesta verge central amb aquests personatges en el port de Barcelona, amb la muntanya de Montjuïc al fons, on es pot veure aquesta estètica noucentista per excel·lència. Un punt important serà l'any 1901 per la biografia d'en Vilàs, perquè serà l'any que entrarà al Cercle Artístic de Sant Lluc. Ja saben que el Cercle Artístic de Sant Lluc és un cercle, una associació de pintors que es desvinculen del Reial Cercle Artístic per tenir unes conviccions diferents, sobretot vinculades amb el món de la religió, de l'espiritualitat, etc. I l'any 1901 en Vilàs entrarà. L'any 1924, com poden comprovar aquí, li encarregaran l'emblema de l'associació. Per tant, serà també un disseny que farà en Darius Vilàs. L'any 1904, farà la primera exposició amb el Cercle Artístic de Sant Lluc, al moment en què el cercle estava situat en el que avui coneixem com els Quatre Gats, al carrer Montsió de Barcelona, i en Darius Vilàs presentarà aquestes dues testes que poden veure que són unes testes totalment amb uns traçats més academicistes, però serà de les primeres obres que exposarà juntament, per exemple, en Joan Llimona, que veurem després que se'l considera el seu mestre, o el mateix Dionís Baixeres, que també són els fundadors d'aquest Reial Cercle Artístic. També serà molt interessant perquè el 1906, dintre encara de l'Escola de la Llotja, guanyarà per part de la Diputació de Barcelona, guanyarà una beca per estar un any a Itàlia. Aquest viatge serà un punt d'inflexió en la seva carrera artística perquè serà a Itàlia, concretament a Florència, on coneixerà aquest senyor que tenim aquí, que tothom sap qui és, que és el Fra Angelico, els frescos de Fra Angelico que es trobaven al Museu de Sant Marc de Florència. Serà un punt d'inflexió perquè aquí és quan Darius Vilàs es donarà compte de la importància del muralisme i per tant serà en el moment que començarà a investigar sobre la tècnica del fresc, la tècnica del mural i sobretot la influència d'aquest arcaïcisme, d'aquesta pintura més planera i més primitiva com és la de Fra Angelico. Tant serà aquest èmfasi i aquesta gran fascinació per la pintura mural de Fra Angelico que arribarà fins i tot a fer conferències, aquestes de l'any 26 de l'Associació Catòlica, on va tenir molt de ressò, projectant diapositives i explicant tant la tècnica del fresc com la pintura de Fra Angelico. Per tant, veurem que això serà un leitmotiv en tota la seva carrera i que serà el punt de partida per dedicar-se a la pintura mural
que és pel qual és conegut. Per tant, ara farem un petit repàs. També dintre del cercle artístic de Sant Lluc i perquè vegin una mica la influència que va tenir dintre d'aquest cercle, mai va tenir un càrrec important dintre del cercle artístic de Sant Lluc, sempre va ser vocal, per tant, des de que va entrar fins al 36 exercirà com a vocal del Sant Lluc, però sí que va participar en projectes interessants dintre de l'associació i sota el mestratge, repeteixo, de Joan Llimona. En aquest cas és una pastoral del 1911 que es dedica al bisbe Torres i Bages, que ja saben que el bisbe Torres i Bages, bisbe de Vic, és el promotor també del cercle artístic de Sant Lluc i per tant conviden a Darius Vilàs i altres artistes del cercle artístic de Sant Lluc a il·lustrar aquesta pastoral del bisbe de Vic i aquí poden veure ja aquesta pàgina d'en Darius Vilàs que ja ens dona una pista, si es fixen, en l'obra que veurem avui, perquè tenen punts de contacte plenament amb el que explicarem d'aquí un momentet de la peça d'aquí de Sitges. I perquè vegin com aquesta obra hi havia també il·lustracions d'en Baixeres i d'en Joan Llimona, per tant era una publicació prou important en la qual en Darius Vilàs hi va formar part. També va tenir aquest poder o va tenir aquesta importància dintre del cercle artístic de Sant Lluc que fins i tot l'any 1918, quan mor el bisbe Torres i Bages, li encarreguen el mural per la seva tomba. Torres i Bages està enterrat a la catedral de Vic, en una de les petites capelles, i li encarreguen aquest fresc fantàstic que acompanya aquesta peça fantàstica també de Vall Mitjana, aquest Crist, que és una peça extraordinària, retrata aquestes tres Maries que van al sepulcre amb una estètica completament ja, com poden veure, noucentista, aquí un noucentista pur i dur. En aquest sentit també m'agrada molt posar aquesta imatge per relacionar-la també amb el cercle artístic de Sant Lluc i per la seva importància. És una pintura que no l'he localitzat, sé que va estar exposada a la gran exposició que es va dedicar al cercle artístic, però no l'he trobat. És una pintura d'en Francesc Vidal Gomà, que la va pintar l'any 67-68, és a dir, en Darius Vilàs ja feia 10 anys que era mort, però és molt curiós perquè es veu una mica aquest ambient dels amics del cercle artístic i es poden veure d'esquerra a dreta Iu Pasqual, en Rafael Benet, evidentment, gran amic també d'en Darius Vilàs, en Rafael Llimona, en Ràfols, que també va escriure bastants articles dedicats a en Darius Vilàs, en Josep Obiols, en Darius Vilàs, que és aquest senyoret d'aquí, que tenim aquí, i a la part del darrere en Vidal Gomà i en Jaume Busquets, que en Jaume Busquets serà un dels deixebles, per no dir l'únic deixeble d'en Darius Vilàs, del qual ell va ser mestre. Per tant, veurem molta obra mural d'en Jaume Busquets que té punts de contacte amb l'obra mural d'en Vilàs. El contacte amb Sant Lluc i amb Llimona també va fer que en Vilàs pogués participar en projectes importants. Aquest projecte d'aquí és la capella dedicada a la Dolorosa del Via Crucis de Montserrat, que potser en algun moment han pogut visitar, doncs li encarreguen les pintures de l'interior d'aquest monument, d'aquesta part del Via Crucis. Està format per diferents punts, diguéssim, aquest dedicat a la Dolorosa, disculpin, està pintat o les pintures del fresc són d'en Darius Vilàs, són aquestes d'aquí, mentre que l'escultura és d'en Josep Llimona, la peça de la Dolorosa és d'en Josep Llimona. És una capella feta o projectada, millor dit, per Enric Sagnier, que veurem que Enric Sagnier també serà un dels arquitectes juntament amb Antoni Gaudí, Rubió i Vallvé, o Josep Maria Periques, seran els que més treballaran amb Darius Vilàs, encarregant-li sobretot pintura mural per la decoració de les esglésies i de cases particulars. Molta gent i molts articles vinculen aquestes peces d'en Darius Vilàs de l'any 12-13 amb Puvis de Chavannes, que Puvis de Chavannes és un pintor francès de la darreria segle dels últims anys del segle XIX, feia aquestes peces a finals del XIX, principis de XX, i molta gent l'ha volgut relacionar aquestes pintures d'en Vilàs, sobretot amb aquests colors pàl·lids i aquesta iconografia, amb Puvis de Chavannes i amb Maurice Denis, que són artistes vinculats a una temàtica, a un estil més simbolista francès, s'han volgut relacionar amb en Vilàs. No se sap ben bé si aquest senyor va tenir aquesta influència francesa, perquè com ja hem dit no tenim cap tipus de documentació, ni d'arxiu, ni de memòries d'en Darius Vilàs, però sí que és veritat que tenen punts de contacte i que segurament en algun moment Vilàs va poder veure o conèixer aquesta obra francesa.
Aquí els hi poso algun dibuix d'aquesta època també d'en Sant Lluc. És molt curiós perquè en Rafael Benet explica que ja des de jovenet en Vilàs li agradava moltíssim la natura i que una tarda que va arribar a l'espai del Sant Lluc al carrer Montsió va llogar una vaca a una lleteria que hi havia properament al Cercle del Sant Lluc per fer de model. Això no va agradar gaire als seus companys, però perquè veiem que la ruralitat i aquest gust pel paissanisme i pel pairarisme, que després ho veurem a l'obra que comentarem, doncs ja des de jove el té. Aquí he posat aquestes imatges que segurament coneixen també o les han vist en algun moment. Són les pintures al fresc de Joan Llimona del Cambril de la Mare de Déu de Montserrat. Un projecte també molt important que van encarregar a Llimona. Evidentment, el Cercle Artístic de Sant Lluc tenia molta vinculació amb l'Església i grans projectes, en aquest cas com a Montserrat, doncs era evident que s'encarreguessin artistes com els del Cercle Artístic de Sant Lluc, com hem vist en Vilàs amb la Capella de la Dolorosa i en aquest cas Llimona amb les pintures del Cambril de la Mare de Déu de Montserrat. Poso aquestes imatges perquè tenen molta relació amb aquestes d'aquí, que són la primera gran obra important d'en Vilàs, per al qual va rebre una molt bona crítica, que són unes pintures que malauradament no conservem, que estaven disposades en el presbiteri de la capella de la colònia de Torelló, una colònia industrial que hi havia a Torelló. Malauradament es van perdre, però poden veure el contacte que hi ha i la influència amb Joan Llimona. Per tant, aquests camperols s'acosten a la figura de Crist i tenen molta relació, com poden veure, amb aquesta iconografia d'en Llimona. Per tant, podem veure que la influència va ser molt, molt important. Hi ha un petit fragment de La Vanguardia del 1912 que diu sobre aquestes pintures, diu: se destaca su importancia el friso destinado a decorar el ábside de la iglesia de una colonia obrera de la montaña catalana, composición donde son actores los humildes y que acercan reventes a uno y otro lado del frondoso árbol de la vida que divide por la mitad aquella y ante la qual ha de ir colocada la imagen de Jesús en escultura. Per tant, això és un punt important, com és el poble que es posa al mateix nivell que la divinitat. Això ho veurem d'aquí un momentet en un exemple que coneixeran tots els que estem aquí a la sala. Perquè vegin també com ja Vilàs des de jove tenia aquesta fascinació per la ruralitat. Aquest és un aiguafort molt curiós del 1913 que exposa en una exposició que es fa a la Sala Atenea de Girona amb altres artistes de l'associació del Cercle Artístic de Sant Lluc. Es diu Orando por los difuntos i buscant informació per internet, aquestes coses d'autoria, em va fer molta gràcia perquè es va vendre a subhasta atribuït a Darío de Regoyos. Per tant, és molt curiós com aquest aiguafort, que de ben segur sabem que és d'en Darius Vilàs, en un moment donat es va canviar l'autoria, es va fins i tot signar i es va vendre com un Darío de Regoyos. Sí que és veritat, i això haig de dir, que l'estil és molt proper, aquest estil d'en Regoyos amb el d'en Darius Vilàs, però a nivell anecdòtic, per la gent que sigui col·leccionista a la sala, que vegin que a vegades passen aquestes coses de canvis d'autoria, i que aquest senyor va comprar un Regoyos i en principi havia de ser un Darius Vilàs, tindria un Darius Vilàs a casa seva. Altres obres de Puigdà de Xavant també per veure aquesta relació amb en Darius Vilàs. També Maurice Denis també veurem que també té una certa vinculació amb les pintures murals, sobretot a partir dels anys 20 amb en Darius Vilàs. I aquí arribem a un exemple que tenim a pocs metres, que és aquesta fantàstica capella de l'any 1914 a la capella del Santíssim d'aquí de l'església parroquial de Sitges, un encàrrec que va ser fruit de la donació de Charles Deering, que va donar el suport econòmic perquè es poguessin pintar. I aquí també s'expressa una mica aquesta dualitat o aquesta manera de posar en el mateix nivell el poble de Sitges, que són aquests personatges que està fent cua perquè Crist els perdoni, amb aquest personatge agenollat en el qual Crist ja li està perdonant els pecats, però si es fixen està en el mateix nivell dels 4 evangelistes que els tenim a l'altra banda. Per tant, això va ser molt aplaudit a l'època i repeteixo, no és cap novetat d'en Vilàs
Vilàs, sinó que ja en Llimona ho feia. Per tant, aquí en Vilàs va seguir una mica la petjada del seu mestre. Aquí també en Folch i Torres situa aquestes pintures dintre de l'escola muntanyista, dintre de l'escola muntanyista com la d'en Llimones, en Dionís Baixera, sobretot per aquests cels i aquests paratges de muntanya idíl·lics que apareixeran molt en aquest tipus de pintura amb els xais, etc. Per tant, estarà dintre d'aquesta escola. Aquí hi ha uns dibuixos, uns esbossos al natural que es conserven a l'Arxiu Mas de Barcelona, on es veuen aquest grup de personatges que en aquest cas són els vilatans, les persones de Sitges, que en aquest cas es dirigeixen a Crist per redimir els seus pecats. Ho acompanyen una sèrie d'àngels, no m'hi estaré gaire amb aquestes pintures perquè segurament les coneixen molt més vostès que jo, però em feia gràcia també explicar aquesta pintura d'en Vilàs que tenim aquí a Sitges. I també a la capella hi ha un Sant Sopar, en aquest cas és un Sant Sopar dels anys 40, no té gaire importància a nivell estilístic més de la que podem veure, que substituïa un Sant Sopar que durant la guerra es va perdre. Per tant, el 1945 li van encarregar a en Vilàs que reproduís un altre Sant Sopar de grans dimensions, que el trobem sobre la porta d'accés a la capella, i que és un Sant Sopar més academicista, aquesta amb un regust encara noucentista però més de caire academicista. Una altra de les pintures també molt importants que trobarem serà l'any 15, que potser són les més importants d'en Vilàs, per la capella del Carme, la capella del Sagrament del Carme, de Josep Maria Pericas. Aquestes pintures no es conserven perquè l'any 36 es va enderrocar la capella, per tant les pintures es van malmetre, les úniques que sí que es mantenen encara són les de la zona de l'absis i els vitralls, que també són un projecte d'en Vilàs. No entrarem en el món del vitrall perquè seria una altra conferència, però en Vilàs també va ser un gran dissenyador i sobretot va col·laborar, per exemple, amb Antoni Gaudí a la catedral de Mallorca fent alguns vitralls per alguna capella. Aquestes són les famoses fotografies també de l'Arxiu Mas que ens recorden aquesta processó del Santíssim, també dintre d'aquest llimonisme, perdoneu la paraula, però és aquests personatges que en aquest cas Pericas va encarregar a Vilàs que fossin obrers del barri de la zona del Raval on està ubicada la capella, doncs són representants, gent del barri, gent obrera, que estan fent aquesta processó dirigides cap a Crist. També. Aquestes són les que es mantenen avui dia, que són les de la zona de l'altar i de l'absis i que es conserven en un estat molt bo de conservació, i els vitralls, que els vitralls es van perdre alguns però es van poder recuperar després de la guerra seguint els mateixos el projecte original. En Vilàs val a dir que la guerra també li va donar feina, perquè moltes de les esglésies que es van destruir, doncs Vilàs va ser un dels promotors en poder recuperar-les. Per tant, també en aquest sentit li va donar una mica de menjar poder recuperar algun d'aquest patrimoni que s'havia perdut, inclús alguna de les seves obres poder tornar-les a recuperar. Ràpidament, aquestes són les de Mallorca, que col·labora amb Antoni Gaudí, que coneixerà el Cercle Artístic de Sant Lluc, per la capella de Sant Bernat de la Catedral de Mallorca de l'any 1915. Aquestes pintures també són molt interessants perquè aquí ja veiem un canvi de paradigma. Aquí ja veiem on el noucentisme entra i on Vilàs queda impregnat per aquest noucentisme, per aquest mediterranisme, per aquesta Arcàdia, i veiem que són les pintures que es van fer per l'any 1916 pel Palau Marc de Mallorca, coincidint que estava treballant amb Antoni Gaudí a la catedral amb els vitralls, doncs l'empresari Juan Marc li va encarregar per al seu palauet que s'havia aixecat al vell mig de Mallorca, doncs aquestes pintures per al menjador. Malauradament tampoc es conserven, però sí que veiem com és també un punt d'inflexió i és on ja veiem com Darius Vilàs entra en el ple noucentisme. Per tant, es puja al carro d'aquest estil i a partir d'aquí no canviarà. Veurem com ja aquestes arcàdies, aquests paisatges idíl·lics aniran tenint molta importància amb l'obra de Vilàs. També a la Torre dels Pardals, que és una torre que estava situada a Horta, de Barcelona, també és una casa que ja no existeix i per tant les pintures tampoc, però veiem també com l'empresari reusenc, en aquest cas, li va encarregar a Vilàs aquests plafons per l'escala del menjador de casa seva. I si es fixen poden veure aquesta representació mediterrània de la costa catalana
amb aquests xais, aquests pastors i aquesta Arcàdia idíl·lica que, com ja saben, van representar molts artistes en aquell moment. Aquesta pintura és molt curiosa, la vaig trobar també cercant informació sobre Vilàs. És una pintura que es va presentar a l'Exposició d'Art de Barcelona el 1918, es titula Costa Brava, és molt bonica, no es va ser adquirida per la Junta de Museus en aquell moment de Barcelona, però sí que va guanyar el mateix any un concurs de pintura que es feia a Palamós que es deia El cau de la Costa Brava. Em va fer molta gràcia el nom, es veu que era un concurs bastant important, que es va presentar molta gent, i en aquest cas sí que va guanyar el concurs aquest de l'any 1918 i va passar a formar part del Museu de Palamós, que seria l'actual Museu de la Pesca. He intentat posar-me en contacte amb el Museu de Pesca, però malauradament no s'ha trobat la peça. És una pena perquè és una peça que devia ser molt bonica, una peça prou gran, de 2 metres per 1 metre i mig, i per tant aquí ja veiem com en Vilàs, repeteixo, entra dintre d'aquesta estètica noucentista i comença a representar aquests paisatges. De la mateixa època serà aquesta, que també és una peça que a mi m'agrada moltíssim, que representa la vila de Tossa de Mar, com poden veure aquí la Vila Vella i tota l'abadia de Tossa de Mar, i també recupera o entra en aquest joc del mediterranisme, de la importància de la costa dintre de l'estètica i del moviment del noucentisme. Torno a repetir perquè el 1918 fa aquesta obra per al sepulcre d'en Torres i Bages, i aquí altres exposicions que va presentant que va seguint amb aquesta temàtica. La 1922 serà molt important també, ja arribem a la peça, perquè dintre del Cercle Artístic de Sant Lluc, Vilàs serà un dels promotors de crear els Amics de l'Art Litúrgic. Això no és cap novetat perquè ja l'any 1914 a París es va crear una entitat d'aquestes característiques que era una manera de reivindicar com l'art litúrgic es podia sumar en aquests moments de modernitat. Això en Vilàs i altres companys els hi va anar molt bé perquè ja tenien l'excusa perfecta per poder treballar dintre d'aquesta estètica més espiritual i més religiosa, amb l'excusa de reinventar-se i de trobar tots aquests elements típics de la litúrgia i transformar-los o dissenyar-los dintre d'aquesta modernitat. Aquí hi ha aquesta Vera Creu amb disseny d'en Vilàs i altres projectes que es presentaven en exposicions. En concret es van fer 3, un al 25, un al 28 i un al 30. A partir del 30 l'associació desapareix i ja no es tornarà a fer cap tipus d'exposició. Aquesta peça que els hi poso aquí també és molt curiós perquè és l'únic esbós que es conserva fotografiat, no sabem on està ni en quin punt es troba, si el té algú o va desaparèixer, perquè en la claustre de la catedral de Vic hi havia d'anar un Via Crucis amb pintures al fresc d'en Darius Vilàs. Per tant, aquesta és l'escena de l'enterrament de Jesús que havia d'anar en un Via Crucis per tot el voltant de la catedral. Malauradament aquest projecte no es va arribar a produir mai i és una pèrdua bastant important perquè hagués estat un dels testimonis més interessants de la pintura d'aquesta època d'en Darius Vilàs. Aquí hi ha una entrevista que li fan referent als Amics de l'Art Litúrgic amb una caricatura que fa certa gràcia d'en Vilàs. En Rafael Benet li deia que tenia somriure de rata perquè tenia un bigotet i les dents així com les paletes i li deia que tenia somriure de rateta. Per tant, era un apel·latiu carinyós que li feia en Vilàs. Un altre també exemple que malauradament hem perdut és per la capella del Sacrament de Sant Josep Oriol, que també va ser cremada durant el 36 i per tant també li van encarregar a Darius Vilàs totes aquestes pintures que malauradament no les conservem. Per tant, aquest mediterranisme, aquestes escenes idíl·liques de l'Arcàdia es reprodueixen dintre de l'àmbit catòlic. Sí que conservem algun dibuix en alguna col·lecció particular d'esbós d'aquestes pintures, però les pintures no les conservem. I arribem també al punt àlgid, que són aquestes pintures que les germanes Godó van encarregar en Vilàs també l'any 23 per la seva casa de Sarrià. Aquesta casa potser els hi sonarà perquè actualment és el Consolat dels Estats Units a Barcelona. Per tant, aquí faig
els hi dono les felicitacions al Consolat dels Estats Units perquè estan recuperant les pintures. Una casa d'Enric Sagnier també, de l'arquitecte gran col·laborador també d'en Darius Vilàs, i per tant s'estan fent unes tasques de manteniment molt interessants. Aquí hi ha unes fotografies que vaig poder fer en el seu moment, ara ja estan restaurades les pintures, però tornen a reproduir el mateix, aquesta estètica clàssica dintre de la decoració noucentista. Es creu que aquestes dues persones que tenim aquí són les germanes Godó tenint un nen petit a les faldes. Se sap que les germanes Godó van fer molta obra de beneficència pels nens orfes, sobretot de Barcelona, i per tant suposo que aquí Vilàs va voler representar les dues germanes com a promotores de l'obra i fent aquest acte de caritat amb un nen o una nena petitonet. És molt curiós veure com les germanes van vestides d'època clàssica, mentre que la nena o el nen va vestit d'època moderna. Per tant, veiem també un cert anacronisme que és interessant i és curiós. També relacionat amb les pintures de la casa de les germanes Godó veiem l'Hospital de Natzaret, que l'Hospital de Natzaret precisament és un hospital que van promocionar les germanes Godó també per nens que tenien certes dificultats o orfes, i aquí és un dels únics plafons ceràmics que coneixem dissenyats també per en Darius Vilàs, i conservem un esbós d'un d'aquests personatges que conformen aquest plafó. Ràpidament, el Foment de la Pietat també serà una de les obres magnes d'en Darius Vilàs. És un espai que ara està tancat, però em comenten que breument l'obriran al públic, per tant els recomano moltíssim la visita perquè és un espai fantàstic, on Vilàs va poder pintar el pati interior amb escenes bíbliques, com poden veure aquí, que aquí també hi ha la referència a Puig de Chavannes, amb aquesta influència simbolista francesa. Aquí els poso aquesta peça del Museu d'Orsay de París perquè vegin que és bastanta la influència que té amb Darius Vilàs. Aquí també amb Maurice Denis, amb aquesta crucifixió, que salvant les distàncies d'un i altre també veiem que agafa algun pic d'aquest artista. I són molt curioses les pintures de la Sala de Juntes, que això és un espai que concretament no es pot visitar i a mi em van deixar entrar, no les coneixia. Es representa el Bon Pastor i és una escena que es porta a la contemporaneïtat de l'època, i es creu que aquest personatge que tenim aquí és Antoni Gaudí. Per tant, Antoni Gaudí podria ser que estigués representat en aquesta escena com a amic d'en Darius Vilàs i que el volgués representar en aquesta escena amb el Bon Pastor. A part de tota aquesta pintura mural, Darius Vilàs mai va deixar de pintar paisatge, va ser un gran amant del paisatgisme i el 27 fa una gran exposició a la Sala Parés de Barcelona, comença a presentar les aiguatintes, que les aiguatintes també seran uns projectes molt i molt bonics que s'entendrà, o la crítica ho entendrà com a treball no final, sinó com a petits apunts, però si es fixen tenen una qualitat molt bona. Això és la Sant Pol de Mar, el Maresme, perdó, i són unes aiguatintes que també eren molt boniques i que van ser, repeteixo, no prou valorades en el seu moment. I finalment, i ja entrem a la peça del mes, que és el que ens toca, el gran i últim projecte d'en Vilàs el trobem l'any 29. Què passa l'any 29 a Barcelona? Exposició internacional. Per tant, li encarreguen les pintures murals pel Palau de l'Agricultura, que avui el coneixem tots com el Teatre Grec. Per tant, quan entrem al vestíbul del Teatre Grec trobem aquest espai fantàstic i totes aquestes pintures es van encarregar en Darius Vilàs. Aquí sí que va ser un encàrrec des de l'exposició internacional on es volia representar l'abundància de Catalunya. Per tant, són unes escenes camperoles, no seguint aquesta estètica noucentista, però sobretot es volia mostrar aquesta abundància a partir de tots aquests bous ben carregats de fruita, les dones i els homes treballant, era una mica la imatge que es volia donar en aquell moment i que va ser un encàrrec molt bonic i dels últims, repeteixo, que va fer en Vilàs. Es conserven alguns dibuixos, com poden veure Vilàs era un gran dibuixant també, i aquests són els dibuixos dels bous que trobem en els frescos del Teatre Grec de Barcelona. Bé, entrem a la peça, que és per la que hem vingut avui. Hem fet un petit recorregut per la biografia d'en Vilàs, però ara sí entrem a comentar la peça. Aquesta peça, com molt bé ha dit l'Anna, és una peça
un oli sobre fusta. El nom de Pastora Dormida no el sabem, per tant, a mi em van donar aquest nom, però no sabem ben bé quin nom tenia. Normalment en Vilàs posava pocs noms a les seves obres i no les datava, per tant aquí tenim dos hàndicaps, no? Tant pel nom com per les dates. Sí que és veritat que he volgut posar aquesta obra dintre la cronologia de finals dels anys 20, principis del 30, per un tema de temàtica que comentarem ara i també per al tema de la pinzellada, que també ho comentarem d'aquí una estona. Els anys 30 i 40 van ser uns anys molt positius pel que fa a la pintura de paisatge i per tant en Darius Vilà va ser un d'aquests artistes que va exposar moltíssim a Barcelona. Com molts artistes solien, quan arribava el bon temps, sortien de la ciutat de Barcelona perquè era una ciutat que no es podia viure a l'estiu i el que feien era escapar-se. Cadascú buscava aquells indrets que millor li servien per poder pintar i aprofitaven els mesos d'estiu per produir moltíssima obra per després, quan arribava la tardor, poder-la vendre a Barcelona. Sobretot en Vilàs va ser un artista que va exposar molt a la Sala Pinacoteca de Barcelona i els paisatges agradaven molt. Era un paisatge agradable que la burgesia barcelonina en aquell moment li servia per representar aquesta ruralitat idealitzada i sobretot li servia molt per decorar les segones residències que tenien. Per tant, les casetes que tenien a la muntanya era una pintura agradable, aquesta pintura de cavallet que els hi servia per decorar totes les estances. Poso una mica de recull de premsa dels anys 30 on veiem obra d'en Vilàs, va ser un artista que va treballar moltíssim en aquest sentit, alguns retalls. I fins i tot l'any 33, a l'exposició de primavera que es fa de Barcelona, que he posat el retall de revista, de diari, perdó, la Junta de Museus compra, o l'exposició guanya un premi a l'exposició de primavera del 33 i aquesta peça l'adquireix i actualment la podem veure al Museu Nacional d'Art de Catalunya. El MNAC té alguna peça d'en Darius Vilàs, però l'únic paisatge que té és aquest que es diu Pirineu català, de l'any 33, i veurem que serà un leitmotiv en tota la seva trajectòria, aquesta pintura de cavallet. Era un pintor també que li agradava treballar molt les tempestes, els núvols, com veuen aquests núvols que estan aterrant a la vall, en aquest cas de Camprodon, i que els camperols estan afanyant-se per poder acabar abans que arribi la tempesta. Per tant, serà un pintor on a les tempestes, als núvols, li agradarà moltíssim i tindrà molta producció en aquest sentit. Torno a posar aquest aiguafort perquè ens parla una mica d'aquests estius a Camprodon i aquestes obres també primerenques del 1919 i 1920 també el tenim a Camprodon situat. Per tant, la vall o aquesta zona del Ripollès serà un espai habitual, tant ell com per exemple Dionís Baixeres, que també va estiuejar molt de temps a Camprodon i va aprofitar per produir moltíssima obra de cavallet per vendre-la. Aquesta peça també, aquest pastel és molt bonic, del 1918. On residia en Darius Vilàs a Camprodon? Doncs residia al carrer Nou, número 11. Per tant, aquesta era la finca on el senyor Darius Vilà vivia als estius, concretament a la planta baixa, que és aquesta porteta que tenim aquí. Malauradament no vaig poder entrar, ja m'agradaria, però no vaig poder entrar. Però em consta que la senyora propietària de la finca, que és la senyora Bonada, té una forta col·lecció d'en Darius Vilàs. Per tant, espero algun dia poder consultar-la i poder veure-la. Com sabem que vivia al carrer Camprodon número 11, la poca documentació que s'ha trobat i que està entre l'Arxiu Històric de Barcelona, l'Arxiu Nacional de Catalunya, etc., si es fixen, aquí a l'adreça ja posa calle Nueva 11 de Camprodon. Per tant, sabem que als anys 30 segur el trobem allà. La Guerra Civil el va enganxar a Camprodon, per tant sabem que tot el període de guerra el va passar a Camprodon, va passar bastantes penúries, després ho comentarem, però fins que no va acabar la guerra, ben entrat als anys 40, etc., no va poder tornar a baixar a Barcelona.
Aquesta peça és una peça que situem a la col·lecció personal del doctor Jesús Pérez Rosales. Com sabem que pertany a la col·lecció del doctor? Doncs perquè hi trobem una dedicatòria que diu a mi antiguo y buen amigo doctor Pérez Rosales. Per tant, segur que va formar part d'aquesta col·lecció i que a partir dels anys 70, quan la col·lecció va passar a la Diputació de Barcelona, va formar part dels Museus de Sitges, però sabem segur que va ser col·lecció del doctor. En Vilà es dedicava moltíssimes obres, això sí que és veritat que de les olis que es conserven, aquarel·les, etc., molts estan dedicats a amics seus. Per tant, això també ens dona pistes de que era un home o bé que donava molt i regalava molt, o bé que quan algú li comprava la peça doncs li dedicava, que també podria ser. També és molt curiós perquè si consultem el fons del Pérez Rosales no és l'única obra d'en Vilà, sinó que tenim també aquestes peces. La primera peça és una aquarel·la que també la podem emmarcar dintre d'aquesta estètica bucòlica, d'aquesta natura bucòlica, aquesta ruralitat idealitzada, mentre que les altres tres tinc moltes ganes de veure-les perquè, si es fixen, són unes aquarel·les que formen part segurament d'un projecte per algun fresc, per alguna església, etc. Dic que tinc ganes de veure-les perquè segurament hi haurà alguna inscripció o algun element que ens donarà alguna pista. Jo, pel que conec d'en Vilàs, no em sona, per tant, potser són uns projectes que no es van arribar a fer o que s'han perdut, malauradament, però això és una... Aprofito que tinc en Xem aquí perquè és una de la segona opció que faré. A l'any 37, com poden veure, també fa aquesta pintura, per tant, aquesta natura idealitzada que tant agradava, aquesta ruralitat idealitzada ja la practicava, ja la pintava. En aquest cas és curiós com a l'any 37 encara incorpora aquest pastor vestit una mica a la manera grega o romana, però dintre d'un paratge completament rural. També obres de primera època, aquestes del 1911, d'aquesta cabana de Camprodon, per tant aquí ja jugava amb el joc de llums i ombres. És una peça molt poc definida, sembla com un petit esbós, però ja ens dona pistes que ben jove li agradava i pintava aquesta tipologia d'obres. Aquesta és dels anys 40, de Vilallonga de Ter. Aquesta obra en Rafael Benet la vincula molt amb el paisatgisme d'en Dionís Baixeras. Veurem que també tindrà punts de contacte amb aquest artista. Aquí els hi poso alguns exemples d'en Baixeras, que també va ser fundador del Cercle Artístic de Sant Lluc i per tant amic d'en Darius Vilàs, i aquí poden veure com pràcticament aquest prototip de camperola amb aquests esclops de fusta, les barretines, aquest prototip de pagès o de camperol agradava molt en aquell moment i per tant molts artistes van pintar-lo, aquesta escena. Sí que és veritat que en el cas de Dionís Baixeras i de Joan Llimona també darrere d'aquesta ruralitat idealitzada hi havia el component moralitzant i espiritual del Cercle Artístic de Sant Lluc. Per tant, no eren tant escenes anecdòtiques, sinó que hi havia aquest component que en aquest cas en Darius Vilàs no el practicava gaire. Per tant, tota la pintura de cavallet o aquesta pintura més pastoral que coneixem d'en Vilàs, aquest component moral o espiritual no, mentre que amb en Llimona i amb en Dionís Baixeras sí que el coneixem. Aquesta escena també molt boniqueta d'aquest pastor amb el ramat, en podríem passar moltes. Aquesta és una pintura d'en Vilàs també, i perquè vegin una mica, tothom ha vist ramats i pastores a la vida, però perquè vegin aquesta imatge d'època dels anys 20 de l'arxiu del Ripollès, com en Vilàs retratava sempre aquesta Arcàdia. O aquesta pintura també que representa els tancats típics del Xais, en aquest cas a Prats de Molló, molt a prop també de Camprodon, i que aquesta pintura també és molt curiosa perquè aquí la pinzellada és una pinzellada molt més postimpressionista, per tant aquí no hi ha un detall absolut de les figures humanes, sinó que és una pinzellada molt més solta i molt més postimpressionista, però sí que, per exemple, les muntanyes i els verds i aquests colors pàl·lids seran un leitmotiv en la pintura d'en Vilàs. Aquest esbós també, que segurament seria algun esbós per algun fresc o alguna pintura que no coneixem, d'aquest pastor amb el ramat, o, per exemple, aquestes obres de Llimona, que aquestes obres són també molt interessants, aquest és Tornant del Tros, i aquí el que els dic, que el component de Llimona té un component molt espiritual, perquè aquests pagesos són uns pagesos que estan tornant de feinejar, però mentre es tornen de feinejar estan resant. S'han volgut relacionar una mica amb l'Àngelus de Millet, una mica aquesta espiritualitat de Millet. Doncs en el cas d'en Darius Vilàs aquest component no existeix, o existeix
existeix molt poc. O aquesta pastoreta també, Pasturant del 1901, que es troba al MNAC, o aquesta pintura més de caire simbolista també, en la qual Vilàs també hi va participar. He volgut relacionar la peça de Sitges amb aquesta penserosa a prop del riu que es troba al Museu de Montserrat, perquè si es fixen tenen punts de contacte. Evidentment una és de l'any 1920, la de Llimona, i la d'en Vilàs dedueixo, repeteixo que deu ser de finals del 20, principis del 30, però sí que tenen punts de contacte, no? Tant en la composició com amb el tema. En el cas de la penserosa a prop del riu de Llimona, segurament aquesta dona és una dona que està pensant però que té aquesta certa espiritualitat, no? que tant Torres i Bages demanava, no? Dintre del cercle artístic de Sant Lluc, mentre que la noia dorment d'en Vilàs jo crec que és una dona que està fent la becaina, que acaba de menjar, està caient la tarda, està sota d'un pollancre i decideix fer una becaina acompanyada d'un xaiet, no? Que ha deixat el ramat i l'acompanya fent aquesta becaina. Per tant, sobretot per diferenciar aquest component. He posat un breu fragment d'en Ràfols perquè és molt bonic. Diu: els paratges pirinencs han estat la seva vida, referides a en Vilàs. Ja quasi fa 30 anys que els coneixem i tot just fou quan venia ell de Setcases, perquè ell va començar a estiuejar a Setcases. Potser en son primer viatge ha tret per aquelles prades amb florestes de frangèlic. Per tant, aquest frangèlic que hem vist al començament de la visita, l'any 36 encara el tenia en ment. Per tant, el anirà recordant i el anirà traspassant a la seva obra. Quan amb en Vilàs varen parlar, cada estiu viu el paisatge llargament, en refina la tècnica i ens conta com més va, més i millor les variants. Enguany diríem que pel tel d'ocupar un nou taller ha volgut també reinterpretar nous temes, els de la vida del Port de Barcelona, que veu des de l'immoble on labora, d'una molt especial entonació. Això té a veure amb aquestes obres d'aquí, que són unes obres que també a partir de l'any 33-34 començarà a produir molt, que són unes vistes del Port de Barcelona. Ell trasllada part del seu estudi a la zona baixa de Via Laietana i per tant des d'allà tindrà una visió del Port de Barcelona i seran unes obres que funcionaran molt bé sempre des d'aquestes aiguatintes. Altres obres, en aquest cas és una vista de Vilallonga de Ter també, un altre cop dedicada en aquest cas a Joan Prat, de l'any 32, i aquí es pot veure també aquest canvi de pinzellada, aquesta pinzellada més ràpida, més cesasiana, més postimpressionista, com li vulguem dir. Altres paisatges molt bonics també, de pintura de cavallet de l'època. Aquesta també és molt bonica, amb aquests cels, que aquests cels són fantàstics, aquestes tempestes que estan a punt d'arribar a la vall, que en Vilàs representarà moltíssim, aquestes feines del camp amb els pollancres, etc. Si tornem a la peça, veurem que la pintura d'en Vilàs, sobretot del Pirineu, ens permet identificar-la bàsicament tota, perquè tots aquests espais de prop de Camprodon, en moltes de les seves obres, tenen algun component que ens permet fixar-les. En aquest cas, podem determinar aquesta obra en un punt concret de Camprodon, que és a la zona de la vall de Cavallera. Abans d'això, em deixin comentar una petita anècdota que vaig poder parlar l'última vegada que vaig poder pujar a Camprodon, i és que vaig conèixer a la Maria... Perdó, tinc aquí el nom, no me'n recordo ara, a la Maria Claret, que és una senyora que viu a Camprodon, té molta obra d'en Vilàs, va conèixer molt en Darius Vilàs, i és molt curiós perquè de la peça que tenim aquí, la procedència o l'autoria o qui és aquest personatge no el coneixem, per tant és un personatge anònim. Sí que és veritat que en Rafael Benet escriu l'any 1950 en un article en homenatge a en Darius Vilàs que hi parlava sempre en Vilàs d'una tal Teresona. Que qui era aquesta Teresona? Doncs la Teresona era una jove de Camprodon que li feia de model. Per tant, quan pujava a Camprodon sempre agafava aquesta noieta i li feia de model. Per tant, potser, no ho sabem, aquesta jove que tenim aquí és la Teresona. En Rafael Benet la compara amb la Lola de Maragall, no? La Lola de la Figuera, que no me'n recordava el nom, que era aquesta noieta del Montseny que va aspirar a Joan Maragall. Per tant, aquesta musa, aquesta noia joveneta d'en Joan Maragall, doncs en Benet la relaciona amb aquesta Teresona d'en Darius Vilàs. Doncs bé, tornant a aquesta diapositiva, coneixent a
a la Maria doncs, em va dir que la seva mare havia sigut model d'en Darius Vilàs. I és que quan en Darius Vilàs pujava a Camprodon doncs sí que tenia models, nenes o jovenetes que li feien de models pels seus paisatges, però el problema és que quan baixava a Barcelona no tenia models en aquell moment. Hi havia els models del Cercle Artístic de Sant Lluc, però buscava alguna noia joveneta, no? Alguna noieta que li fes de camperola o li fes aquests models. Doncs bé, la Maria em comenta que la seva mare, la Lola Gardella, va ser model d'en Darius Vilàs, que li va demanar als seus pares si se la podia baixar a Barcelona, i es poden imaginar una noia joveneta, i la condició que li van posar els pares és que si baixava a Barcelona, evidentment l'havia de criar. Per tant, gràcies a en Darius Vilàs, aquesta noieta, la Lola Gardella, va poder entrar a l'Institut de la Dona a treballar, a estudiar tall i confecció, i és molt curiós perquè serà aquesta noia, la Lola Gardella, qui farà de model per les pintures del pavelló de l'Agricultura del 1929. Per tant, totes les noies o totes les dones que hi ha al Teatre Lliure, en els frescos del Teatre Lliure, són aquesta senyora que tenim aquí, que és la Lola Gardella. La Lola Gardella es va convertir també en una filla per en Darius Vilàs i per la Trinitat. Recordin que en Darius Vilàs amb la seva germana van fer el vot de castedat. Per tant, mai es van casar, van tenir fills i per tant aquesta noieta es va convertir una mica en els fills. Per tant, per la Trinitat, per la germana en Darius Vilàs, aquesta noia era pràcticament la seva filla. Com a anècdota per parlar dels models. Doncs bé, aquest espai el situem concretament a la vall de Cavallera, perquè es facin una idea, això és una imatge de principis de segle de Camprodon, per aquí passa el riu Ter, i aquesta escena la situaríem en aquest indret on estic posant jo ara el cursor, que és on hi havia el Mas Ventós. I aquí, en aquesta muntanya d'aquí, tindríem la Torre Cavallera, que és aquest element que sobresurt aquí a la part dreta de la composició, que és aquesta torre. La Torre Cavallera era una torre medieval de guaita que servia per vigilar tota la vall del Ter i que encara es conserva. Per tant, situem aquesta torre aquí, per tant el paratge el tenim localitzat. Tindríem l'altura de Sant Antoni de Can Morer, que composaríem el fons de la composició. Veiem aquí també els cels, com Vilàs comença a treballar un altre cop amb aquests cels tempestuosos. També, gràcies a l'obra, podem localitzar, o hem localitzat que aquest mas que tenim aquí en el centre de composició és el Mas Ventós, que el Mas Ventós era un mas que actualment ja no existeix, es va enderrocar per fer una variant per pujar a 7 cases, però que era un mas curiós i que tothom coneixia a Camprodon perquè tenia una arcada de pedra en la part exterior, que és aquesta d'aquí. Per tant, aquí estaríem situats a dalt de la vall i aquí baix tindríem Camprodon. Per tant, si es fixen, aquesta arcada d'aquí és l'arcada que composa o que forma part del Mas Ventós. Aquesta model també segurament seria la model que tenim en aquesta peça, que és una peça de la col·lecció privada de la Maria Claret, i visitant a Camprodon també vaig poder conèixer la família Fort, que la família Fort és una família que té un gran casal a la casa, perdó, un gran casal a Camprodon, i en el menjador té aquests frescos d'en Darius Vilàs. Aquests frescos d'en Darius Vilàs em van cridar l'atenció perquè primer que són uns frescos de l'any 36, per tant són dels més recents de l'artista. He trobat la documentació en la qual parla d'aquests frescos, diu ara he acabat les pintures d'un menjador particular i probablement en decoraré un altre, és tot el que puc fer. En aquell moment, en l'època del 36, 37, 38, l'únic que feia Vilàs era pintar parets, a moltes cases. Els nets de la família em comenten que li van encarregar aquests frescos amb Vilàs perquè passava gana, per tant per donar-li alguns dinerets, doncs normalment la gent del poble li feia petits encàrrecs i un d'aquests encàrrecs eren aquests frescos. Això és la casa, que es pot veure a Camprodon, i aquests frescos estan a l'interior. Em va cridar molt l'atenció l'escena principal d'aquest fresc de Camprodon, perquè és aquesta dona camperola, que és la filla de la família, que em comenta la família que en cap cas volia ser representada, però que finalment en Vilàs es va sortir amb la seva i la va representar. Si es fixen, l'anatomia aquí està una mica d'aquella manera,
aquests pauots que té la dona no estan gaire compensats amb les mans i el cos i el cap. Per tant, aquí el tema de proporció el tenim una mica d'aquella manera, però és molt curiós perquè em va relacionar una mica amb la pintura de Sitges i aquí em va venir la qüestió de que potser la pintura de la col·lecció Pérez Rosales podria ser un esbós per a algun fresc. Per tant, podria no ser una pintura aïllada de pintura de cavallet, que sí, però podria ser un dels plafons per a algun projecte, per a alguna pintura mural. Aquestes pintures són molt boniques, les de Camprodon. Si es fixen aquí a la part del darrere es veu la Roca, que la Roca és un poble que hi ha molt a prop de Camprodon, que està a sobre d'una roca, per això es diu la Roca, i es representa. I és molt curiós perquè en aquests frescos de Camprodon també es representa el Mas Ventós de Sitges. Per tant, veiem que aquest mas i aquest espai camprodoní el va representar moltíssimes vegades i per tant en aquests frescos de la Casa Fort també es representa el mateix Mas Ventós de l'obra d'en Pérez Rosales. Per tant, si hem de parlar d'algun artista compromès amb Camprodon i amb aquest paisatge pirinenc, doncs és el mateix Darius Vilàs. Aquí poso altres obres d'en Darius Vilàs que ja hem vist, els Pallers, etc. Aquesta també és molt bonica. I finalment arribem a l'any 50, que és quan mor, mort aquí a Barcelona i és enterrat mort al carrer Trafalgar de Barcelona, on tenia la seva casa i vivia amb la seva germana Trinitat, i és enterrat al cementiri de Montjuïc. Els anys 40 també van ser uns anys difícils per en Vilàs, però encara va treballar. Jo sempre dic que va morir amb les botes posades, perquè fins l'any 49 el trobàvem, per exemple, a Vilassar de Mar fent un retaule de Sant Josep. Per tant, un any abans de morir encara estava treballant, va fer els frescos per l'església de Tregorà l'any 45, per tant, als anys 40 va ser molt actiu, fins a l'any 50 que malauradament va morir. Per tant, m'agrada molt fer aquesta conferència parlant de la peça, però sobretot per presentar un artista que malauradament la crítica del segle passat, del món de l'art del segle passat, el va deixar una mica de banda, però com poden veure hem fet un petit resum de tota la seva obra i té obra molt interessant i que és d'aquells artistes que caldria recuperar i que caldria homenatjar en algun moment. D'acord? Moltíssimes gràcies. Bé, doncs moltíssimes gràcies. Jo, com sempre, destacar que aquesta peça del mes ens ofereix la possibilitat d'això, de descobrir peces del museu, de fer relectures i en aquest cas d'una peça poc coneguda i com moltes que formen part de la reserva del museu. Una peça poc coneguda i un artista injustament poc conegut com destacava el conferenciant. I en aquest cas descobrir-ho de la mà del màxim especialista, que és també un dels interessos que ens ofereix això, la peça del mes. Donar-te les gràcies, Isaac, per aquesta conferència. I jo cedir la paraula, si hi ha alguna pregunta o alguna intervenció a fer. M'ha semblat molt interessant també l'esment que has fet també de les pintures sufragades d'alguna manera pel Dýrin i et volia preguntar si tens constància si a la col·lecció d'en Charles Dýrin hi havia també presència d'ell o si formava part de... Doncs no tinc constància, no ho sé, i en el moment en què Charles Dýrin dona el suport econòmic per les pintures tampoc sé en quin punt es va triar en Darius Vilàs. Sí que és veritat que aquí segurament hi hauria la participació del mossèn o del rector, que segurament també donaria el seu veredicte, però no he trobat o no sé veure la vinculació directa amb Charles Dýrin. Això seria també interessant veure si potser en la seva col·lecció particular o mentre estava treballant aquí a Sitges podrien haver tingut algun punt de contacte, fins i tot alguna obra pogués formar part de la col·lecció del magnat americà. Perfecte, estirarem del fil, Molt bé. Alguna pregunta, alguna intervenció? No? Bé, doncs donar-te les gràcies i bé, doncs t'esperem a visitar, a veure les peces de la reserva, no? Fantàstic. Quedem així, Això ho tenim pendent. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.